Doncs Maria, explica'ns a veure quines són les propietats i quin és el vi que ens has portat. Bé, com ja ens havien avançat, perquè l'han vist posar a la nevera, he portat un Chateau Laribot de Sauternes, que és una regió que està al sud de França, pertany a la regió de Bordeus, i la particularitat d'aquesta regió és que tots els vins s'elaboren pràcticament igual, són les mateixes varietats de raïm, són raïms blancs, i la gran curiositat és que el raïm es deixa podrir. Es deixa podrir? Sí, es diu botrytis, sona una miqueta malament, però ja veureu el resultat. O sigui, el que finalment el que es fa és es deixa sobremadurar el que és el raïm, així ens aconseguim molt més sucre, i el raïm acaba sortint un vi molt més dolç, o sigui, amb el mateix grau alcohòlic, però amb un punt de dolç afegit. O sigui que és un vi molt dolç. Sí, és un vi que realment recomanem molt són els foies. De fet, és el maridatge més universal francès, com si diguéssim, perquè allà és el país del foie i de Sauternes, sempre va molt acompanyat, no? Llavors, aquest vi el que ens aportarà també és un 2006, ha estat bastant de temps en ampolla, i ens aportarà uns tons molt a fruita confitada, marmelades, albercoc, una miqueta fruita molt així, el que dèiem, una miqueta confitada, que jo crec que lliga perfecte amb el que és el foie. De fet, és que és un maridatge que saps, no m'ha costat gaire. Bueno, això no s'ha de dir. Bueno, però és veritat, vull dir, al final és bastant previsible, no? Vull dir, i realment no és molt fàcil de trobar potser aquest tipus de vins aquí, però si tens l'oportunitat sí que val la pena perquè canvia molt, tant el vi com el foie, quan els poses junts és una passada. Bueno, després ho provarem, a veure com està. Sí, i com sempre també. Les xarxes socials? Sí, si busqueu algun tipus de maridatge, ajut, el que sigui, nosaltres estem tant a Facebook com a Twitter, i si algú es passa per casa nostra i vol buscar alguna d'aquestes recomanacions, algun dia se li pot fer el foie i buscar... Perquè aquest has dit que era difícil de trobar, però vosaltres sí que el teniu. Sí, tenim algun, sí. Sí que el poden trobar, les bodegues russes. Doncs, dient que venen del programa Culinada a prop, doncs tindran un petit descompte amb tots els vins que anem recomanant per aquí. Molt bé, Maria, doncs moltes gràcies. A vosaltres. Doncs ja el tenim, no? Sí, ara ja tenim això, ja ha passat uns